L'acte d'entrega del Premi Miravisions està a punt de començar. Si us plau, agafeu lloc, apagueu els mòbils i gaudiu de la gala. Benvinguts a la gala de la tercera edició del Premi Miravisions. Amb tots vosaltres, els nostres presentadors. Un aplaudiment per Magda Gregori i Jordi Borràs. Bona tarda. Gràcies, Francesc, Marcel i Clara, per aquesta interpretació del meu país. Hem començat amb molta energia. Ara sí, estem llestos. Benvinguts a l'acte de lliurament de la tercera edició del Premi Miravisions de Fotoperiodisme. Un any més convertim Juneda en la capital de la professió per posar en valor la imatge com a element essencial per explicar històries. La Mira, organitzadora de la jornada Miravisions, ha impulsat la tercera edició d'aquest certamen per guardonar els millors treballs fotoperiodístics del 2022. El premi compta amb dues categories, la professional i la d'estudiants. I el jurat d'aquesta tercera edició ha estat format per Jordi Borràs, cap de fotografia de la Mira. Montserrat Armengou, directora del Ciència-Ficció. Teresa Ferrer, professora d'Història de la Comunicació a la Universitat Autònoma de Barcelona. Sandra Balcells, fotoperiodista i professora a la Blanquerna. Pere Virgili, fotògraf i professor de fotoperiodisme a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. I Emilio Morenati, director de fotografia a Espanya i Portugal per Associated Press i guanyador de 2 premis Pulitzer. Doncs comencem amb l'entrega de premis de la categoria d'estudiants. El Miravisions aposta per les generacions més joves, carregades de talent i que garanteixen el futur de la professió. Som-hi, comencem amb l'entrega. Per fer entrega d'aquest guardó, demanem que ens acompanyi a l'escenari Teresa Ferrer, membre del jurat del Premi Miravisions. La menció especial és per al treball
L'últim alè de la Riera, de Marc Asensio, estudiant de la Universitat Autònoma de Barcelona. Miquel Muñoz recull el premi en nom del guardonat Marc Asensio. Si us plau, Miquel. I llegiré aquestes paraules seves d'agraïment que ens ha fet arribar. Vull donar les gràcies a tot l'equip de la Mira per posar en valor una feina cada cop més precària, especialment per la gent jove. I els membres del jurat per donar-li una menció a l'últim alè de la Riera, que parla de la Riera d'Horta, de Barcelona, i de com els llocs moren quan moren les persones que l'habiten. Molts cops sento, és que a Barcelona no passa res, hem de marxar. Jo reivindico, com no ha de passar res en una de les ciutats més importants d'Europa? Crec que precisament és això del que pequem moltes vegades. Volem mirar més enllà abans de saber mirar a casa. Moltes gràcies una altra vegada per valorar el meu reportatge i bones jornades. Gràcies. Doncs seguim i per fer entrega del següent guardó demanem que ens acompanyi a l'escenari Emilio Morenati, membre del jurat del Premi Miravisions. I seguim amb el tercer premi d'aquesta categoria. El tercer premi és per al treball Una victòria a casa, de Miquel Muñoz, de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. Funciona? No funciona. Funciona, en teoria? Ara, vale, vaig apropar. No, doncs, no m'havia preparat absolutament res, però vull felicitar sobretot als guanyadors de categoria d'estudiants que m'han encantat els seus reports, no sabia què presentava i quan ho he vist he pensat que era totalment merescut i ha sigut molt xulo veure-ho i també compartir-ho amb vosaltres abans. I a la categoria professional, que són uns, inclús els accèssits, tots són una passada de reports, que és completament merescut i que moltíssimes felicitats a tots. I a la Mira per tot el que heu organitzat. Moltes gràcies, Emilio. Tot seguim farem entrega del segon premi en la categoria d'estudiants. Per això demanem que pugin a l'escenari per entregar aquest guardó a Jordi Armengol, vicepresident del GAP Cooperativa, i Mònica Jiménez, gerent del GAP Cooperativa. El treball que s'emporta aquest guardó porta el títol Tornar a començar a l'Espanya buidada, d'Andreu Esteban, de la Universitat Autònoma de Barcelona.
no res, tampoc m'he preparat molta cosa, però bueno, no res, agrair a la Mira el guardó i bueno, no res, reivindicar un poc el periodisme de proximitat també, de ser un poc el representant així del País Valencià en unes jornades de Catalunya. I no res, enhorabona a tots els premiats i gràcies de nou. Moltes gràcies i gràcies també al Jordi i a la Mònica. Tot seguit demanem que ens acompanyi a l'escenari Laia Girós, directora general de l'Agència Catalana de la Joventut. El primer premi en la categoria d'estudiants és per al treball Foc al Faro d'Arnau Alcalà, de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. Bueno, jo sí que havia pensat algunes coses per dir, però quan arribes aquí és diferent després dir-ho. Però bueno, primer agrair als membres del jurat, evidentment, la confiança en el treball, compartir l'alegria amb els que han guanyat també, però amb la gent que ha presentat, que s'ha quedat a les portes també, o que simplement ha presentat allò que un dia penses en, podria presentar un treball i penses, potser tens sort, potser sí, a vegades no, però també és una alegria compartir-ho, també amb el Marc Asensio, que ha sigut el quart, que fa molts anys que ens coneixem, parlem moltíssim, m'ha fet llàstima no poder compartir avui l'espai, que va guanyar l'any passat i m'ha fet com molta gràcia haver sigut com la persona que l'ha guanyat darrere seu. I també agrair-li a la meva família, que està allà al fons, haver-me acompanyat ara aquí. I volia fer una breu menció a que a mi sempre m'ha atret molt la fotografia cultural o relacionada amb festes tradicionals i tenim un país que és meravellós en molts aspectes i a vegades aquesta part ens queda com una mica allunyada perquè potser queda una mica com a fotografia amateur o com que moltes persones la poden fer, però és un tipus de fotografia que et dona moltes vivències diferents i pots trobar moltes històries dintre de tradicions catalanes o dels països catalans. També m'ha agradat molt veure el treball del Joan Mateu, que és sobre les festes dels jaleos de Menorca, perquè m'estic anant per les branques, però crec que tenim històries aquí molt a prop, històries a vegades que potser s'estan repetint des de fa 1000 anys, com per exemple el treball que he presentat o molts diferents, i crec que podríem donar-li una mica de més vivència entre tots i trobar moltes històries que ben segur que seran precioses d'explicar. Moltes gràcies de veritat i moltes gràcies a la Mira també per aquestes jornades i tots els premis que organitzen. Són fantàstics, de veritat. Moltes gràcies, Laia. Ja som a la meitat de la gala. Continuem ara amb la categoria professional. En aquesta categoria els guardons han estat molt disputats i això sempre és una alegria pel jurat. I precisament per això el jurat ha decidit atorgar 2 mencions especials. La segona l'entregarà Sandra Balcells, membre del jurat del Premi Miravisions. La segona menció especial en la categoria professional és per al treball Catalunya, Terra de Foc, l'incendi del pont de Vilomara, de Lorena Sopena, publicada a Europa Press, entre altres mitjans.
En nom de la Lorena Sopena, recull el Premi Llibert Teixidor. Agraïda a la Lorena el reconeixement de la Mira, i vaig coincidir amb ella al Parlament i em va dir que tenia una guàrdia aquesta tarda, que no podia venir aquí i que ja que venia que li recollís això i que moltes gràcies. Gràcies. Fixeu-vos si és precari, permeteu-me l'apunt, si és precari l'ofici, que ni quan et donen un premi et pots permetre venir a recollir-lo. Ja està, volia fer la falca. Gràcies, Sandra. Seguim per entregar aquesta menció. Demanem que ens acompanyi Montse Armengou, membre del jurat Premi Miravisions. La primera menció especial de la categoria professional és per la fotografia que porta per títol Somriures contra el càncer, d'Albert Garcia, publicada al diari El País. Volia agrair al jurat per haver-me atorgat aquesta menció, felicitar a tots els guanyadors i a la gent que s'ha presentat també, i vull posar en valor aquest concurs perquè crec que és molt important, que ensenya sobretot a les noves generacions que venen o a nosaltres mateixos quan hem començat, que és molt... Únicament calen les ganes per poder començar a treballar, no cal viatjar a l'altra punta del món per fer bones fotografies, les pots fer al costat de casa teva, i això crec que és molt important amb aquest concurs, que es mostra això, que únicament calen ganes i que pots trobar un bon reportatge ben a prop de casa teva. Gràcies a la Mira també per aquestes jornades que fa anys que esteu fent i que són molt importants en el fotoperiodisme. Gràcies. Doncs continuem l'acte amb l'entrega del tercer premi en la categoria professional. El guardó l'entregarà Aina Camí, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Juneda. El treball guanyador del tercer premi del Premi Miravisions de Fotoperiodisme porta per títol Sant Joan de Ciutadella Post-Covid, de Joan Mateu Parra, publicat a Associated Press. En nom del Joan Mateu Parra recull el Premi Pau Benteo. Joan Mateu també s'ha disculpat perquè també li tocava treballar. Coses que passen. Moltes gràcies, Aina. Seguim. El següent guardó l'entregarà Francesc Canosa, soci fundador de la Mira. I el segon premi de la categoria professional porta el títol Crònica del desnonament de la Ganna des de dins, de Pau Benteo, publicat a Europa Press.
no em volies donar això, i aquí hi ha la cosa important, No sé què és. No, jo volia posar en valor també, com deia l'Albert, les jornades de la Mira i el premi. Jo recordo quan vaig anar-me a inscriure que vaig presentar 3 treballs, presento 3 i abans dic vaig a tornar a mirar les bases pel que pugui ser i a les bases posava que el treball les fotos havien de ser als països catalans. Que això, jo aquí ja vaig descartar-ne 2, per tant només vaig presentar un. I això em sembla que és molt important pel que dèiem abans, perquè han de ser coses que hagin passat aquí, perquè hem de donar valor també a les coses que passen aquí. A fora també passen coses, però aquí també. I res, reiterar les paraules de l'Albert i donar les gràcies a tothom, però sobretot al jurat. Tot seguit demanem que ens acompanyi a l'escenari Joan Camp, editor de la Mira. Perquè ha arribat el moment d'entregar el primer premi de la categoria professional de la tercera edició del Premi Miravisions de Fotoperiodisme. I el treball que s'emporta aquest guardó porta el títol A l'OPEX, d'Irene Vilà, publicat al diari El Periódico. Bueno, hola, què tal? Quina il·lusió. Jo primer de tot, òbviament, li vull agrair a la Júlia Vincent, a la Júlia Moreno i a la Paula Blanco que es van obrir un canal i que són les reines d'aquest reportatge i que gràcies a elles, que és per elles aquest reportatge. I no només a elles, sinó també a totes les dones que hi ha darrere, perquè elles són les 3 cares visibles, però a l'OPEX, la narrativa de l'OPEX està composada per moltes més històries, per tant, agrair infinitament a la seva dedicació i al seu temps i que hagin volgut mostrar tot. A partir d'aquí volia agrair també per cert a la Laura que em va acompanyar durant tot el procés i agrair-li des d'aquí moltíssim també tota la seva ajuda i acompanyament i també sobretot a la meva família que estan allà darrere i a la meva parella que no fallen mai i que estan aquí sempre recolzant-me i això és molt important perquè si no estaríem aquí. I res, per últim també a la Mira, al jurat per donar-me aquest premi que em fa molta il·lusió, la veritat. I res, ja està, i posar sobretot en valor la fotografia documental i tot això, que és molt precari, joder, i és molt difícil fer aquests projectes i jo crec que val la pena i aquestes jornades posen en valor aquesta feina i tant de bo llarga vida al periodisme i sobretot a la fotografia documental. I gràcies. I finalment, un dels guardons més especials d'aquest vespre, el Premi Miravisions d'Honor 2023. Un reconeixement pel seu talent i dedicació al fotoperiodisme, un premi que enguany recull Roser Vilallonga. Endavant, Roser.
De veritat, moltes gràcies. Gràcies a la Mira. L'honor és per mi, és a dir, m'honoreu, gràcies, no m'esperava. Sí que quan em van dir que havia rebut el premi dic, hòstia, Roser, et fas vella. Et fas vella. Però estic molt satisfeta, molt agraïda. Aquesta professió m'ha donat moltíssimes coses. He conegut a gent meravellosa. He mirat de treballar amb tota l'honestedat i tota, entre cometes, la sabidoria que he pogut. I tinc ganes de que... Diuen sempre que el fotoperiodisme, des que el digital vendrà a les nostres vides, sempre ens diuen que el fotoperiodisme s'acabarà, que la intel·ligència artificial acabarà menjant-se, que primer ens havia de menjar el vídeo, després... Jo crec que no. I jo us animo a tots, els que teniu aquesta passió, de que seguiu lluitant i que treballeu amb il·lusió, amb ganes, amb honestedat, amb tenacitat i amb respecte. Per vosaltres i pels altres. I el fotoperiodisme continuarà, perquè sempre farà falta aquella persona que amb totes aquestes qualitats i amb un esperit de servei públic, d'informar i de donar a conèixer, tingui la paciència per explicar les coses en profunditat, a través de la imatge. Moltes gràcies a tots, gràcies per estar aquí, gràcies a la Mira per organitzar tot aquest concurs i perquè en definitiva això és per la gent que comença. Nosaltres tenim l'obligació de donar-los l'exemple i també de donar-los l'oportunitat. I el Miravisions és una oportunitat. Aprofiteu-la. Gràcies, Roser. Enhorabona i gràcies a tots els que ens heu acompanyat aquest vespre, començant per tot l'equip de la Mira, seguint pel jurat, que ha format part d'aquesta tercera edició, però gràcies també a tots els participants, als col·laboradors, als patrocinadors que ho han fet possible. I, evidentment, enhorabona a tots els guardonats. Jo volia felicitar particularment a la Roser, això no està escrit al guió, perquè de fet quan jo vaig començar una de les persones que em va acollir a aquesta professió, que és molt solitària i és molt puta, va ser la Roser, i això no ho oblidaré mai. Per tant, moltes gràcies pels teus consells i pels teus cops de mà. Enhorabona a tots els premiats. Podeu consultar els treballs guardonats a la pàgina web del Miravisions, miravisions.cat. I fins al dia 3 de desembre podeu gaudir de les fotografies a l'exposició que hi ha des d'ahir al CAM, Centre de les Arts i la Memòria de Ponent, a Juneda. Aprofiteu també per visitar les exposicions Roser Vilallonga, Una societat, milers de cares, i L'art és artesà, de Jordi Borràs. Doncs posarem punt i final a aquesta gala de la mateixa manera que l'hem començat, amb una mica de música. I quan acabi aquesta actuació musical, doncs tots els premiats pugeu a dalt a l'escenari i farem una gran foto de família. Moltes gràcies i que acabem de passar tots un bon vespre. Estava tranquil·lament vivint d'un món preciós
Aneu pujant tots els guanyadors, això ja no funciona, però... I farem la foto de família. Sí, guanyadors, el jurat, tothom que ha pujat a entregar premi. Epa, sí. El jurat també, eh?